Eixim al pati i tots els alumnes majors de l'institut no tenim un lloc on estar tranquils, tipus la cafeteria, ja que l'han tancat. Jo crec que sí hem de fer alguna cosa. Teníem que fer un projecte en grups. Volíem reobrir la cafeteria que tenia al centre, que van tancar, no va ser possible i va dir Mario. En una associació no es pot fer això, però sí coses similars que facin força entre tots. La veu dels alumnes té més impacte. Totes les coses que vulguin millorar en una associació siga més fort que en una sola persona. Nosaltres el que volíem és fer projectes que podrien ser de muntar una empresa, però nosaltres anàvem a fer un projecte en el que mirarem per el bé de la comunitat on estàvem. El nostre projecte és una associació d'alumnes per a millorar les condicions de l'institut. Per exemple, també tenim uns altres companys de la mateixa assignatura que estan fent un projecte d'intentar crear una sala on hi havia sofàs per estar i a l'hora del pati també poder treballar i que no siga en la biblioteca on estan els xiquets més xicotets. I és molt útil per als alumnes. És bo per a l'institut, tot això. Pensem que és un projecte prou solidari, ja que col·laborem tots. Primer de l'ESO, batxillerat, cicles... I és molt important introduir l'economia del bé comú a les aules perquè és una manera diferent de relacionar-nos i de fer funcionar la societat, començant des de les classes. Es va dir un poquet els passos a seguir per a crear una associació. Els seus estatuts en tot el corresponent. Per exemple, jo soc el president, jo soc la tresorera que s'encarrega dels diners i tal, Nerea és la vicepresidenta i Abril és la secretària que s'encarrega dels papers i coses així, no? Durant les xerrades que vam fer per a donar-li veu a l'associació vam recollir firmes, moltes firmes, a més. Jo sempre et ficava molt nerviós i ara fa uns dies estava parlant per megafonia. Aprenen d'una manera molt diferent i s'impliquen molt, i s'activen i... Tu te'n recordes on ficava l'article on podíem rebre subvencions per part de l'Ajuntament? Estan contents, estan motivats. Sempre de manera pràctica les coses se queden millor. I més si eres tu el que realitza l'acció. I he passat de que estava com estirant de la classe i que calleu, a que m'oblido dels alumnes i dir que necessiteu alguna cosa. No, Núria, que nosaltres ja sabem el que hem de fer.